Un altre cop a córrer. Qui és? Una forastera, li tallo el cap? No, que no ens deixen tallar caps. És un conte per nens. Benvinguda al Molí la Vella. Bé, ens trobem al Molí la Vella, que és un edifici que té més de 900 anys d'història. Aquest edifici s'ha utilitzat per a diverses activitats. La primera va ser com a molí fariner, i aquí ens trobem a la zona del primer molí fariner que va haver, que és el molí fariner medieval. En aquella època, antigament, evidentment, aquest tipus d'edificis s'ubicaven al costat dels rius, perquè així aconseguien l'energia hidràulica. Hem de pensar que en aquella època no existia la llum, no existien les energies conegudes d'avui en dia i, per tant, l'aigua del riu d'aquella època era primordial per poder ubicar aquest tipus d'activitats. Aquesta zona del molí medieval conservem encara el carcabà per excavar. Estem pendents de diverses subvencions que ens puguen donar per excavar la zona de baix. La zona de baix és la coneguda com el carcabà. Aquí disposem de diversos dibuixos on ens expliquen el funcionament de l'antic molí. Això està ubicat aquí perquè les zones d'horta eren subsidiàries als molins. Llavors, en aquella època, com s'aprofitava tota l'aigua des que l'agafaven del riu fins que s'acabava l'aigua, una de les coses que aprofitaven era per regar. L'aigua que sobrava dels molins l'aprofitaven per regar. I d'aquesta manera, diguéssim que el cicle de l'aigua era complet i la que sobrava l'acabaven retornant al riu una altra vegada. Bé, en el tema de les activitats que s'han dut a terme en aquest molí, que li estava explicant, en un primer moment va ser molí fariner, després va ser molí paperer, després es va convertir en fàbrica de paper i per últim va ser fàbrica de gel. Passen els anys i l'Ajuntament el va adquirir perquè històricament era un edifici on hi havia treballat molta gent d'aquí del poble i tenia molta importància i a raïs de que l'Ajuntament l'adquireix se comença el procés de valorització d'aquest edifici. Actualment se coneix com el Centre d'Interpretació del riu Sénia. És un edifici que encara estem reargumentant una miqueta el que és el museu interior, però poquet a poquet ja estem treballant i millorant el que avui en dia tenim. I bé, creiem que pot arribar a ser punt de referència aprofitant també tots els itineraris del riu que s'hi han obert. Aquí tenim representada una de les activitats que va desenvolupar aquest edifici i concretament és la fabricació del paper. Aquí tenim una de les piles que es van utilitzar i després a la part de detrás d'aquest vidre que veiem també hi ha les piles però les més antigues. Aquesta és més nova, és més gran i se podria fabricar paper a més gran escala. La fabricació manual del paper era molt senzilla. Utilitzaven draps antics, draps que anessin a tirar i els ficaven en podridores. Eren com uns recipients on es podria allí el material i amb aquest material era el que feien el paper. D'aquest material passaven a les tines. A les tines és on, gràcies a l'ajut de les masses mogudes per les nòries,
gràcies a lo que és l'aigua del riu, feien moure aquestes masses i el producte que hi havia dins a les tines s'anava convertint en una massa fina. Aquesta massa fina la col·locaven damunt d'un estri que li dèiem forma. La forma podia ser de moltes formes. Era un marc de fusta amb tela al mig, se col·locava aquesta pasta, se premsava fins a eliminar tot l'excés d'aigua i una vegada tenien aquesta massa premsada, se pujaven a les golfes d'aquest edifici on se penjaven. I el factor climatològic per excel·lència d'aquí de la nostra zona, que és el vent, era el que ajudava a que se sequés aquest material convertint-ho en paper. I això fins quan va durar? Quan es va deixar? Fins a la dècada dels 90, que es va tancar l'última fàbrica de paper d'aquí del municipi. Us explicaré aquesta part del Molí la Vella. Aquí han volgut representar també les pinzelleres que hi ha hagut a la Sénia, perquè, al igual que amb la indústria del moble, la Sénia també ha sigut un poble molt important en el tema de la indústria pinzellera. Aquí a la Sénia, a principis dels anys 20, va arribar una persona de Barcelona que li deien Joan Calduc i va haver la possibilitat d'ubicar al costat del riu Sénia una fàbrica de pinzells. Per què al costat del riu Sénia una fàbrica de pinzells? En aquella època encara no existia el que eren la xarxa hidràulica a la població i se tenien que ubicar aquestes fàbriques al costat del riu per tindre aigua clara i corrent. Era bàsica. Penseu que els pinzells d'aquella època se fabricaven amb material que venia dels escorxadors, els pèls dels animals, i el principal que havien de fer era netejar aquests pèls. En referència a això, per això s'instal·la aquí un petit homenatge a aquestes pinzelleres, després n'hi van haver més, i hem de dir que les pinzelleres a la Sénia simbolitzen també el que és l'arribada de la dona al món laboral. Fins en aquella època, les dones havien estat ajudant els seus homes al camp o portant la casa, no? Doncs bé, la fàbrica de pinzells implica que un gran nombrós grup de dones d'aquí de la Sénia comencés a treballar. Per què? Perquè les dones érem les que teníem la paciència i les mans per a poder fabricar el pinzell de forma manual. Teníem les mans més finetes i sobretot la paciència per poder-los fabricar. Però aquí no, al molí no. Aquí al molí no, a la fàbrica Calduc. La fàbrica està aquí a prop. Sí. Llavors, és clar, això representa algo que realment va ser un avenç molt important per a la població de la Sénia. Penseu que la dona entrés a treballar, això no passava a tot arreu. Vull dir que i aquí va simbolitzar això. I per això creiem que és digne d'ubicar un espai aquí al Molí la Vella en representació de les pinzelleres. Hem sigut sempre un poble molt pioner en totes les històries, perquè vam ser dels primers pobles de Catalunya en tindre electricitat, dels primers pobles de Catalunya en què la dona comencés a treballar. La indústria del moble aquí ha suposat, ha suposat fer-se rica molta gent. Vull dir, és que la indústria del moble vam arribar a nivells estratosfèrics gràcies al treball de la gent de la Sénia, no? Llavors, és clar, què dius? I la Sénia, com és que va arribar a aquests nivells? Teníem la matèria prima al costat, teníem les energies necessàries per poder-ho tirar endavant, però és que teníem les ganes de treballar i també de fer-ho. Perquè, clar, és que penseu que ni les vies principals, a nivell de logística, ara vos parlo, les vies principals d'Espanya no passen prop de la Sénia, les tenim bastant lluny. Llavors, és clar, crec que la Sénia, en aquest sentit, sempre hem sigut un poble molt lluitador i hem pogut aconseguir moltes fites importants. Estic cansada, vull tornar a casa. Segueix aquest camí. T'has perdut i no saps tornar a casa, oi? No! Doncs falta't! Ja t'hi duré jo.
Si vas per este camí, arribaràs a l'antic aeròdrom de la Sénia. El van construir els republicans a la Guerra Civil per bombardejar els franquistes i el van aprofitar els alemanys per bombardejar els republicans. Coses de les guerres. Si continues una estona, arribaràs al cementeri, on trobaràs les tombes de 2 d'estos soldats, un d'alemany i més endavant un de rus. Just quan es pongui el sol, passaràs per l'enigmàtica Casa dels Ulls, que amaga misteris i secrets llegendaris. I ja de nit, pel Pobet de Martí fins a arribar al poble, passes per davant d'on va néixer el meu estimat rei Bonet i ja hauràs arribat al teu destí. Soc l'Agustina García Jaques, la xica qui no van deixar veure al virrei de Madagascar. Des de llavors vagarejo per la casa esperant que em vingui a buscar. Mentrestant cuido i inspiro els residents de la casa de l'artista en terres de Cruïlla, on l'impossible esdevé possible.